Porreig s'ha sumat a la defensa del model d'escola catalana gràcies a l'aprovació al ple ordinari d'aquest mes de desembre de la moció presentada pel col·lectiu Som Escola a favor del model d'escola catalana. La moció preveu l'adhesió del consistori a la plataforma i el desenvolupament ple del model educatiu al municipi basat en la defensa dels valors socials com la laïcitat i la no segregació per la llengua d'origen dels alumnes. La moció vol donar resposta als atacs continuats que rep el model d'escola catalana per part de diferents sectors que utilitzen l'ensenyament com a arma política. El context històric i social en el que vivim fa encara més important garantir que el model educatiu català es consolidi i millori per a donar resposta als reptes i les necessitats dels infants i de la societat. Un model educatiu compromès amb la democràcia, on la participació i el pensament crític, la resolució pacífica dels conflictes, el respecte a la diferència i els valors de convivència són centrals en la vivència dels infants. I un model educatiu compromès amb la inclusió i la cohesió social, on tot infant ha de trobar oportunitats de creixement i de dignitat, inclosa la competència comunicativa plena en les llengües d'ús normal a la societat. Som Escola és una plataforma que agrupa entitats cíviques, culturals i de l'àmbit educatiu en la defensa del model d'escola catalana i la cohesió social que representa. Els seus objectius són coordinar les accions que es desenvolupin en suport del model educatiu català, basat en un ensenyament cohesionador, democràtic, lliure i que no separi els infants i joves per la seva llengua d'origen. Amb l'aprovació de la moció, l'Ajuntament de Porreig ha fet un pas endavant per defensar l'escola catalana i s'obliga, com a institució activa en polítiques d'ensenyament, a promoure i desenvolupar accions per la preservació i millora del nostre model educatiu. Els plantejaments que propugnen públicament una involució educativa uniformitzadora, l'adoctrinament ideològic, la generació de sospites i denúncies i la segregació lingüística volen posar en risc aquest model educatiu català compromès amb la igualtat d'oportunitats dels infants i amb els valors cívics i democràtics de la convivència de la nostra societat. Per això, les entitats que formen Som Escola fem una crida perquè el conjunt de la societat faci seu aquest patrimoni que és el model educatiu català i que es comprometi a consolidar-lo, protegir-lo i contribuir-ne a la millora. Amb aquesta moció, aprovada per unanimitat, l'equip de govern reforça el seu compromís amb l'ensenyament després que fa poques setmanes s'iniciés el projecte d'aprenentatge-servei.